que avui fem un estofat de gall d'indi per sucar i pa. Posem oli d'oliva en una olla fins a cobrir el fons. Afegim 600 grams de gall d'indi tallat a daus. Quan estigui fet d'una banda, el tombarem. Ara és el moment de posar-hi la sal. Quan estigui ben daurat, el traurem de l'olla i el reservarem. En el mateix oli afegirem 100 grams de ceba tallada petita. També hi posarem 70 grams de pebrot. La humitat de les verdures ens ajuda a desenganxar tot el torrat que ens ha deixat la carn. Quan ja tenim la ceba ben sofregida, afegim 250 grams de tomàquet triturat, una fulla de llorer, pebre i sal. Remenem i quan el tomàquet estigui ben sofregit, afegim mig quilo de patates. Remenem una mica i afegim el tall que teníem reservat. I també una cullerada d'orenga. Ho cobrirem bé d'aigua. Jo he utilitzat 800 ml, però això depèn del tipus d'olla. Ens ha de quedar tot ben cobert. Ho tapem i esperem a que arrenqui el bull. Tastem i rectifiquem de sal i ho tindrem durant 10 minuts bullint. Passat aquest temps, introduirem l'olla dins la CCM i ho deixarem durant 3 hores. Quina tranquil·litat que dona poder deixar la cuina recollida mentre estem cuinant amb la CCM. I quan tornem, el menjar ja estarà preparat. Només caldrà obrir, treure l'olla i servir plats. Jo el vaig fer per 3 persones, però us he modificat les quantitats perquè us en surti per 4. Espero que us agradi i em deixeu la vostra opinió als comentaris. Coneixes la cuina de consum mínim?